Alguna vegada us heu preguntat si hi ha vida en altres planetes? Si és així, segurament haureu imaginat éssers semblants a aquests. Són les creacions de l'escultora catalana Ariadna Canela, que es comercialitzen a Barcelona en la primera botiga del món que es dedica a la venda d'extraterrestres. Escultures hiperrealistes fetes a mà amb diferents tipus de resines que l'Ariadna ha creat a partir de l'afició per l'escultura, polida a Atenes i a Los Angeles, al costat de dos dels millors escultors de monstres per a pel·lícules. El resultat en són uns dissenys exclusius i originals. Una de les coses que fa és fixar-se molt en la natura, agafa diferents tipus d'animals, per exemple, llavors fa barreges impossibles, diguem, agafa alguna part d'un insecte que li agradi, potser una part molt petita, barrejat amb una part d'un peix i barrejat també amb un ésser humà, perquè això és el que, per tenir estètica d'extraterrestre, ella sempre incorpora també a l'equació l'ésser humà. Des de caps d'àliens que emulen trofeus de caça, embrions en pots plens d'un líquid semblant al formol o escultures de cos sencer en actitud amenaçant, i també petites obres ajagudes o en forma d'imant per penjar, per exemple, a la nevera de la cuina. Molts dels clients que s'hi apropen, sorpresos, són assidus dels establiments de l'inici del Passeig de Sant Joan, coneguts pels còmics i tot tipus de productes relacionats amb la ciència-ficció. Per aquí n'hi ha moltes tendes, tipus pues, coses fantàstiques i tal, no? Llavors, trobar-me això pues, ha sigut pues, algo bo, no? Perquè és un altre tema diferent al que solem veure, no? Hem vingut aquí a comprar una mica de còmics i temes de fantasia i ens hem trobat aquesta botiga, que és un concepte diferent o original, és una mica posar en categoria de galeria d'art aquest tipus de figures de ciència-ficció. Primer amb una pàgina web en funcionament des de fa 2 anys i ara amb la botiga han aconseguit fer-se un nom a nivell local i també mundial, amb comandes de països europeus i de l'Amèrica Llatina. Si voleu tenir vida extraterrestre a dins de casa, doncs, aquí en trobareu uns quants exemplars.